Davant del Pafos i la Reial Societat, el Pafos, l'equip xipriota, i aquí tenim, sota la banda sonora de Joc de Trons, els protagonistes de la finalíssima en aquesta setena edició des del complex esportiu de Can Xaubet, el Real Betis, que actuarà com aquesta noche, la noche del Betis, o serà confirmant la seva candidatura al Real Madrid. No s'ho perdin, perquè això és un partidàs. I per explicar-ho tot a Betis i analitzar-ho com cal, l'Albert Manga en Manga. Òscar, quina emoció, eh? Ha arribat el moment, partidàs. La veritat és que és una... Tants al Real Madrid, per exemple, el seu dorsal 7, l'Arévalo, que és un jugador permanente que havia actuat moltíssim, però el que hem dit també ha passat als altres equips, que un torneig que vam encetar des de dimecres, partit rere partit, molt exigent amb aquest tram final de la pretemporada, on és normal que David Caro Gallardo, que serà assistit per l'Eric Moreno, i Rita Lefhal, són els assistents de l'àrbit d'avui. En principi és central, lateral, carriler, però jugarà d'extrem. Punta d'atac, el Pichichi, Jaime Barroso. Tauró Barroso, Megalodon Barroso, l'hem batejat pràcticament. També atents també quan comença el partit. Ha començat el partit traient des del centre del camp el Betis, col·locant la tanca Belmonte, el porter avui del Betis. Molta presència de seguidors del Betis, també seguidors madridistes a la graderia de Can Xaubet. Que bona. Molt tancadeta i amb punys. Puños fuera, Massinger, Belmonte. Mario Rivas Lagos, Mario Rivas, quan veiem la picadeta del Líber i com ha sortit des de la seva àrea. Ramon Díez, el dos al número 2 del Líber. Que bona. Líber que es plantarà, Líber que es plantarà, Líber que xuta i l'aturada de Belmonte. Quina extraordinària aturada al xut del Líber, que anava directe a Barraca, però Belmonte a mitja estatura. Veurem la repetició, la passada de Díez en profunditat cap al número 11, Líber, que retalla. No, l'enganava, enganyava. Això és el que interessa, ho venim dient, aquests valors que a través de l'esport podem inculcar. Jo, com a mestre, també, a part de comentarista, ho saps, Òscar, que li dono molta importància. Vaig aprendre molt del Carles Tets, un entrenador que vaig tenir, i el coneixem molt per aquí, per aquesta terra, i tinc una abraçada des d'aquí, molt forta, perquè m'ha ensenyat molt d'això. I aquesta jugada, si t'has fixat, es llença amb tot a Mezaga. Centrada, Barroso que no arriba, Viega que la rep, Viega que fa el retall, Viega que intentarà en segona opció, la trobada de Belmonte, i la rematada, fora, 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 fora! Perdonat, notícia titular, Barroso, davant de porteria, Tauró Barroso, el nano que fins ara havia entrat pràcticament, doncs ha fallat a boca de canó, pràcticament al límit de l'àrea petita. Aquí veiem Via que retalla, Via que xuta, l'aturada Belmonte li cau davant la frontal de l'àrea petita a Barroso, que l'envia per... Com... molt intuitiu, eh?, com ha de ser un bon nou. Veiem l'RP al sud, mira, Belmonte... Mira, mira. És que torno al mateix, és que aquí el que has de fer... És molt fàcil des d'aquí, evidentment, però el que has de fer és tenir la intenció de fer gol. És tenir aquesta malícia. A part que és un jugador que està rebent constantment per l'esquena. I deu pensar, amb el que he rebut ja hi porto la groga jo. La combinació per banda esquerra, Rodri, que busca la rematada. Ui, que bona, que golaç. Gol de Sáez, gol de Sáez, gol del Betis. Rodríguez, que ha assistit per banda esquerra a l'arribada, l'aproximació del migcampista Sáez, que no s'ho ha pensat, i que avui no ha pogut fer res amb la seva estirada, i el Betis, que les està sortint el lloc com volia, a tenir una oportunitat com aquesta, i el nano Sáez, del Betis, que veien repetida, el dorsal 7 de Rodríguez, que fa aquesta assistència, i potser estava un pèl tapader per Ferran Navarro, però Rodríguez, a la seva esquerra, i Saez ja trepitjant àrea gran, xut i gol del Betis. I analitzem la jugada, és un autèntic golaç, assistència de Francisco José Hernández, i controla, com carrega el tir, Sergio Sáez, el Rayo, i amb tota la intenció, tota la malícia, buscant el primer pal. Fixa la diferència de xutar per xutar. El Betis, el Madrid... Bona alerta, que ara és el Betis, per la banda dreta. Que ho intenta Rodríguez, que la demana Navarro, que surt i fora, perquè ja tenia la cama preparadeta. En Rodríguez, aquest home, per les centrades de banda dreta, i s'han salvat el Madrid. Veurem la perfecta arribada de Mezaga, que la col·loca a la passada de la mort, però estava molt més avançat. Intentant trencar línies, Barroso, que cau, Barroso que s'aixeca, Barroso que intenta carregar, Barroso que combina amb Díez, Díez que espera Líber, Líber que li cau un mica enrere, Barroso que xuta i gol. Barroso, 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 empat a la final, ja ho deien, que pot perdonar una, pot perdonar dues, però ja que perdoni tres al Tauró, impossible, jugadeta de llibre, Díez, Líber, Barroso, Díez pel mig, Líber per banda,
i Barroso entra a l'àrea petita, que veiem, 10. El Líber, que ve la centrada, i Barroso arribant i marcant. Quin jugador, quina jugada s'ha marcat. Primer, rebent d'esquena, aquí veiem la centrada i el remat arribant. És un jugador amb moltíssima dinamita. Tots els scoutings de la grada, tots ja el tenen apuntat allà com a possible reforç, eh? Sobre Domínguez, però que no sent res el... l'àrbit en David Caro. Ara sí que assenyala falta davant les protestes de la banqueta del Real Madrid. Segona, estem amb 10. Doncs sí. Estem amb 10 al Betis. Ha expulsat el jugador del Betis, l'Iker Pérez, que havia vist una targeta groga. La segona, ha expulsat Iker Pérez per aquesta entrada, arriba tard, i li fot la patada. Doncs a veure si el Betis reacciona o no queda tocat després de l'expulsió de l'Iker Pérez, el dorsal número 16, amb la segona groga. Alerta, fair play, que no passi res. Calma, nanos, calma, que tenim tant gana. Amig al camp, Hernández, que és de sang calenta. Empentes cap aquí, empentes cap allà. L'àrbit que està prenent nota, que no passi res. Recordeu que això es tracta d'un torneig, però que no deixa ser un torneig amistós, fair play. Doncs targeta groga per un jugador del Madrid i també per un jugador Hernández. Aquí veurem la gènesi de la jugada, l'entrada de Ferran Seco. No diu res, al final és... Disputa i prou, ja està. El que passa és que aquí deixa la puntadeta. Aquí s'equivoca Hernández. Quan ja ha acabat la jugada, aquesta puntadeta de peu... Han de prendre aquests jugadors juvenils, que tenen sang calenta, que els... ...de primera, refusa la defensa del Betis. Uf! Ui, quina falteta. Quina falteta, i veurà la targeta... No la veurà. Li ha perdonat, eh? Sí, li ha perdonat. Li ha perdonat. Arriba tard. Amb les explicacions, Javier Mena. A veure si això és una taula. Troba taronja, mira què et dic. Sí. Mirant cap a l'àrea, amenaçant el Madrid, que la pica al punt de parar la rematada i no ha entrat de miracle la rematada del valencià Joan, que es lamenta d'aquesta opció. Veurem com de bé la pica de Tambiega. Com acarixa la pilota, quina manera de tocar. I en Joan Casliver desaparegut també. Però mira, 10, gol del Madrid. Golàs de 10, ha aparegut el 10, quan més ho necessitava el seu equip. Ha aparegut en Carles, en concret, al peu interior. A l'interior, col·loca-la, sisplau, a l'escaire. I és el que ha fet Carles 10, marcant i desfent l'empat al marcador 23 de la segona part. Veiem la rep, Manga. Sí, em quedo amb el control i amb la posició del cos perfilat, orientat sempre endavant, vertical. Mira el control, eh? Control cap amunt. Conducció, una dreta i finalitza amb la... Encara té energia per marxar fins al córner i perdre allà uns minutets i la tarascada que ha rebut Aguado. Aguado que queda estesa al terra. La targeta groga del Betis per Iker Domínguez. Aquí s'ha acabat la final. És l'autor de la falta, el dorsal número 20, que a més a més... Madrid mereixedor d'aquesta victòria i el trofeu que finalment reedita el favorit, el Madrid, que ha guanyat aquí. El gol l'ha posat el 10 del Madrid, en 10, que podrà celebrar el trofeig, aquest tros de copa que ara veuran de seguida, que rebran els jugadors merengues, reeditant de nou el títol aquí a Decap, en la seva setena edició, Manga. Portava un equip molt potent, el quadre madrileny. Jo crec que ha fet un torneig excepcional, s'ha merescut el trofeu. Destacar jugadors com Líber,